Últimament penso més en tu, amb carícies i petons i abraçades per sorpresa, i digue'm que no vols tornar i et deixaré estar. I fa tanta por pensar en el teu abandó, un abisme tan gran entre el que pensem, el que diem i el que fem. I ja m'he enterat que uns nous braços has abraçat, però tan ràpid has marxat que jo encara no havia arribat. I per això sé que ja no ens retrobarem. I per això sé